les festes d'enguany, el eh, més immediat que ha, ja comencen aquest dissabte, començàvem amb el seu concert de, de Zetló de l'Escola de Música, aquest dissabte en el teatre, faran dues sessions, una a les 5 i mitja i una a les 6 i mitja. I després ja passant directament a diumenge, on fem una cosa que és nova, que esperant que vagi bé, Uh, intentarem fer una festa de la bicicleta familiar, on volem que venguin tots els pares en els atlots en la bicicleta. Això ens va proposar el, el Club Ciclista Platja Escala Millor, a en nosaltres ens va aparèixer una bona idea, una cosa nova per fer dins les festes, on el que volen és que hi hagi molta gent que faci poble, venguin en la bicicleta i combinaran el que es fa, demostracions, un passeig en bicicleta per a més petits, un passeig per a més adults, els nostres policies el locals també col·laboraran, faran un circuit d'educació vial, res, el que pretenem és tenir la plaça entretenguda tot el matí, estarem allà de les 10 fins a les 2 i entre i entre pues, aniran fent moltes coses. Això és el més immediat, esperen que vagi bé, que estem ens acompanyi, primordial, i que participi molta gent, que vengui molt de lots amb els seus pares en les bicicletes. Després ja tiram a la setmana que ve i ja m'on anam en el mercadet de Nadal, que esperem també que tinguin tanta col·laboració com els altres anys que de moment en tenen. Començarem a Cala Millor, el divendres hora baixa, on posaran les paradetes de Nadal i tots els bars d'allà també faran una mica de ruta de, de pinxos i després ja dissabte hora baixa i diumenge a, a Son Cervera, a Bona Llorà, pues, totes les paradetes, hi ha molta col·laboració dels cerverins, venen, crec que tenim ja més de 30 parades que només gent d'aquí, associacions d'aquí, particulars, que fan bisuteria, estem molt contents. I a dins del mercadet doncs, hi haurà el de sempre, hi haurà passa-carrer de la banda de música, sortirà la batucada. Els carters reals enguany venen al en mercat, això perquè venguin totes les mares en són nins. Enguany hem vist anar a l'escola que limitava molt només la visita a una aula. El que farem és que els carters reals ens han confirmat que venen 100% segur a Sant Cervera i vendran i estaran almenys una o dues horetes en a, a nosaltres, en el mercadet, perquè tots els nins les puguin entregar allà a la carta. Sí. Ja a millor pues, serà el mateix, ho farem a Joan Cervera Cans, perquè és el lloc més cèntric, a més tenim la col·laboració de l'associació d'aquest mateix carrer, i el que farem serà del descrèdit per avall, uh, aturarem el tràfic en aquest tros i allà hi estaran col·locades totes les paradetes. Tots els comerços col·laboren amb nosaltres i el mateix es trauran la seva parada i després, evidentment, les mateixes associacions que col·laboren a Sant Cervera, moltes també volen aprovar-ho en guanyar cada millor i tindrà una mica el mateix format. També faran passa carrers i hi haurà de tard de Nadal, productes artesans, tot, sí. Més estèndard d'allà que es posen el seu producte. Sí, el que passa que jo em va sorprendre l'any passat, que a que ho varen provar, varen voler començar l'any passat, va fer un dia horrorós, amb un vent que no podien ni subjectar les parades, sí que hi va haver molta gent que se passejava. I això ha estat el que ens ha fet de repetir-ho. Si sigui, haguéssim dit que no, no hi havia moviment, però sí, hi viu gent encara que a la millor en Sibena. És que pareix que està desert perquè tot, però hi ha molta gent que viu. Va sortir gent a passejar, jo espero que si mai ens acompanyes tens encara hi hagi més gent. A més, que l'associació de comerciants de Joan Cervera Camps s'implica moltíssim i jo, jo voldria que per ells les anar bé, a veure, eh? ells mos ajuden molt amb això. Eh? Jo crec que sí que sortirà gent. Un poc com un efecte imat, jo crec que quan la gent veu que hi ha dues altres associacions que parteixen i funciona, doncs pues tothom s'anima. Clar, a nosaltres ens va bé. Quan més gent de Son Cervera participa en el mercat, més gent de Son Cervera surt a visitar el mercat, perquè la millor són ses i pas que venen per viatges d'estudi, ja hi va sa padrina a comprar aquell tros de coca, ja és una dona que la millor se passeja que un moment donant no se passejaria. Sí, molta, molta col·laboració. Nosaltres, de fet, estem turant gent de fora poble, molt d'artesans que ens demanen per venir perquè tenim pràcticament tot el que volíem, tot l'emplaçament del mercader cobert en gent de Sant Cervera, moltíssima. Més de 30 parades seran d'associacions cerverines. Estem molt contents. Sí que crec que ha pujat els darrers anys, molt, molt. Eh? I llum de Nadal, que venguin els carters real, que venguin els reis, aquest any que tenim tots una miqueta complicat que li tenim, el vestiró tot. Hi ha gent que la millor no està d'acord, que m'ho de venir perquè posar llums, amb aquest temps, s'estan gastant tant, ja. però jo troc que hi ha de llum de Nadal, jo troc que per nens petits hi ha de llum de Nadal, tampoc no tenen una despesa tan grassa com per no posar-hi llum de Nadal. Jo m'agrada que aquests 15 dies hi hagi llum de Nadal, que la gent surti, que la gent s'olvidi una miqueta de, dels problemes que tenim, a més en nens petits, els que saben si tenim crisi o no tenim crisi. Ells volen veure el llumet, volen veure el rei, volen veure la festa, la gent jove vol sortir dia de nit bé. Sí, ha de ser així. Jo crec que s'ha de ser... No hem de deixar de celebrar festes, se poden fer de maneres distintes el que tu deies. En la col·laboració de la gent del poble, que cada vegada més, les festes surten molt econòmiques, és vera. Surten barats, només és que du més feina de preparar-les. Quan menys pressupost tens més feina du sempre. Perquè has de cercar d'aquí, d'allà, d'allà. Però jo crec que hem preparat un programa molt complet, on hi per la gent més major, per la gent jove, per nens petits. la pista d'aventures, ho havia oblidat, perquè ja és una cosa com a de cada any, però de dia 3, dia 4, no, dia 2, dia 3 i dia 4 en el poli esportiu i torna de matí i vespre la pista d'aventures per tots els nens, que almenys els que tenen vacances, es paren l'armolla mollen allà una mica i fan anar a fer quatre feines, això se torna a repetir. Jo crec que ha quedat un programa complet, un programa complet per dins els temps que tenim ara, i ara ja només ha de sortir la gent si són la gent en el carrer, ja, ja tenim la festa. Convidar a tothom a que surti, que participin de les festes, és bàsic, si posem parades, si fem festa i no surt la gent del poble, pot ser la festa és més trista, i donar un bon Nadal a tothom, que tothom passi unes bones festes, tranquil·les, i que l'any que ve sigui un poquet millor per tots, el manco. Sí, molt d'anys.